de fer que el meu cel sigui el desig de la corona. I mentre visqui pensaré que aquesta vida és un infern fins que el meu cap posat sobre aquest tronc de forma no se senti cenyit amb la corona gloriosa. I tanmateix no sé com l'obtindré, perquè hi ha moltes vides entre jo i el meu desig. I jo, com un que està perdut en un bosc espinós en cerca d'un camí, perdent el camí sense saber trobar un espai obert, però desesperat del turment de buscar-lo. Em turmento només per la corona anglesa i m'alliberaré d'aquest turment o em fressaré un camí amb puna destral ensangonada. Sí, sé somriure i sé matar sense deixar el somriure. I dir cridant, molt bé, allò que em posa el sofriment al cor, i humitejar les galtes amb llàgrimes fictícies i acomodar la cara a totes les ocasions que se'm presenten. Ofegaré més mariners que la sirena. Mataré més badocs que el basilisc. Seré millor orador que Nèstor. Ordiré enganys més astuts que els d'Ulisses. I com Sinon, conqueriré una altra Troia. Puc afegir colors al camaleó i canviar de forma com Proteu a profit meu i millorar l'assassí de Maquiavel. Si puc fer tot això, no puc tenir corona? Ni que estigués més lluny, l'engraparia.